Ahir es va fer a Granollers el primer dels homenatges als represaliats del franquisme. La Direcció General de la Memòria Històrica, amb l'ajuda de nombroses associacions, ha configurat una extensa llista de represaliats que han rebut indemnitzacions econòmiques. Només al Vallès Oriental, el govern català ha concedit ajudes a 564 persones. Són només una representació dels 564 represaliats pel franquisme al Vallès Oriental. Ahir rebien un homenatge al Centre Cultural. La presó i l'exili formen part de la seva vida per haver estat el bàndol perdedor. Van viure en primera persona la repressió i han acudit a les diferents associacions constituïdes els últims 10 anys per aportar proves i documentació de la seva experiència. Associacions com la que presideix Joan Pi, l'Associació d'Exinternats pel Franquisme a Catalunya, que va ser la primera d'aquest tipus que es va constituir després de la de mutilats de guerra. Han dedicat moltes hores a confegir, a base de documentació i testimonis, les llistes de represaliats. En Joan va ser militaritzat al taller on treballava quan tenia 17 anys i després de passar la frontera va ser als camps de concentració del Rosselló. Per ell, la tasca del Memorial Democràtic ha d'evitar que s'oblidi el que va passar, sense caure mai en la revenja. Per no caure altra vegada la tentació de que arreglant les coses, a tiros arreglarem les coses. Jo sempre dic i sempre repetiré que les coses s'han d'arreglar parlant. Consensuant de la manera que sigui, es poden arreglar tots els conflictes i contenciosos que hi puguin haver. Tret del cas dels represaliats dels últims anys del franquisme i els previs a la transició, que van rebre importants ajuts, les indemnitzacions obtingudes pels afectats han estat poc més que simbòliques, entre 1.000 i 6.000 euros.